Hola, Batu. És una mica complicat que et pugui dir alguna així genèric que et serveixi per editar les fotos. Al final, a cada foto la llum és diferent, interactua amb els objectes de forma diferent, els colors són diferents. A part que jo, com encara estic aprenent, jo crec que la fotografia és algo que aprens durant tota la vida. Però jo em guio molt dels fotògrafs que m'agraden, miro molt les fotos que fan i després m'esbarallo amb els programes d'edició per intentar replicar la feina que fan ells. El primer consell que et dono és, amb el programa que editis les fotos, és entendre què fa cada botó. Perquè sí que hi ha els típics tutorials aquests que et diuen no, si vols editar les fotos amb aquest estil, posa aquests valors. Jo quan estava aprenent ho vaig provar i sempre que provava aquests tutorials no em funcionava res. El primer que has d'entendre a l'hora d'editar fotografies és quina diferència hi ha entre els blancs, les il·luminacions, els medios tonos, que es diu, els tons mitjans, es traduiria? Suposo que sí. Les ombres i els negres. I després, jo crec que l'altra cosa important al començar a tocar coses d'il·luminació seria el tema de les corbes, que és molt complicat, que jo m'hi estic esbarallant, que després de 2 anys encara em costa entendre-ho. Llavors, això seria com el més senzill. Després, donar-te consells genèrics per editar fotos quan jo no tinc un estil definit, miro el que fan els altres, a vegades faig experiments com la foto aquesta de la lluna. La foto aquesta de la lluna és un experiment que va sortir bé. Llavors, el que sí et puc explicar, si hi ha alguna foto en concret que t'agrada, que em preguntis per aquella foto en concret. I t'ensenyo la foto que va sortir a càmera i t'ensenyo com he arribat a la foto que estàs veient publicada. Al final, per aprendre a editar fotos és mirar moltes fotos i passar-te estones barallant amb els programes d'edició fins que comencis a treure fotos que molin. Jo, de fet, aquesta setmana he estat veient les primeres fotos que vaig començar a editar i fa 2 anys són fotos que publicava a Instagram. Jo super orgullós. I això, veient-ho aquests dies, em queia la cara de vergonya. Jo estic orgullós d'això. O sigui, hi ha una evolució.